les disciplines, teatre, circ, dansa, música i cine, són 39 raons per a vindre a les mitges, 39 activitats que demostren que la cultura és segura i 39 moments per a continuar emocionant-nos amb el que les creadores i els creadors són capaços de fer. Sabeu que des de ja fa molt de temps, des de Cultura de la Generalitat, no ens cansem de dir que la cultura cura, que ens ha acompanyat en moments molt durs i que, si bé és cert i és fonamental la tasca que fan les persones que es dediquen a la sanitat, també ho és la de les persones que es dediquen a la cultura, perquè hi ha dos aspectes que també s'han de curar i s'han de cuidar, que són el coret i el cabet, i això és el que es fa des de la cultura. Enfoquem el nou any en una programació de gran qualitat, la qual cosa no és ninguna sorpresa, perquè sabeu que Alicia i el seu equip es deixen la pell per oferir a la ciutadania d'Alacant propostes de primer nivell. Estem i estarem al costat de la gent que fa cultura programant, i estem i estarem també al costat del públic per a oferir activitats culturals de primer ordre així en la ciutat d'Alacant. Sabeu que estem molt pròxims d'aprovar els pressupostos de la Generalitat per a 2021. Crec que després demà és quan passa ja l'últim tram. I jo sí que vull destacar com este molt complicat, la Generalitat continua apostant per la cultura i no només manté el pressupost que n'hi havia en 2020, sinó que l'incrementa. Són 12,7 milions més del que disposarà Cultura de la Generalitat. Si mirem l'històric, encara sorprèn més, perquè hem passat de la quantitat que teníem el 15 a la que tenim en el 21, són 66 milions més.